jo fa molt temps que sóc fan de la DO Terra Alta, i això no és conya, i és perquè, bé, a través d'una amistat que tinc allà vaig començar a conèixer la zona, em vaig enamorar de la zona, que és preciosa, i després vaig començar a conèixer els seus vins. Val a dir que són vins fantàstics, tots treballats amb la garnatxa blanca, i una de les coses que més m'ha agradat sempre i que m'ha frapat molt és com tonegen i com treballen la garnatxa blanca a diferents cellers, que és espectacular, que sembla que a partir del mateix producte puguin sortir vins tan diferents. A mi és una de les deus que m'ha robat el cor per com fan els vins, com els treballen i sobretot per les varietats, com deia, que tenen de la garnatxa. A més, val a dir que sóc un enamorat de la zona. Jo desconeixia la zona de la Terra Alta, com tanta altra gent que recomano que hi vagin, moltíssim ho recomano, i sobretot tastar aquests vinets tan fresquets que passen de conya.